que és positiva, ja que abans havia d'agafar el bus i dos metros, i ara és molt més senzill, agafo el tren i el metro un cop, però m'estalvia molt de temps. No sé si encara continuen les obres, però sí que és veritat que hi ha hagut bastant endarreriment, és a dir, el tren no surt normalment a l'hora, això m'ha fet patir per arribar, la veritat, una mica. Sí, ahora mejor como está normal y está bien ahora, más bien que antes, sí. Jo, per exemple, treballo a Barcelona i visc a Girona, entre Barcelona i Girona, i tenies que baixar a Sant Andreu Comtal, després has tingut que baixar a Montcada, no t'ho posen fàcil.